Benvingudes i benvinguts a una altra classe virtual de dibuix. Avui aprendrem a dibuixar un dinosaure, que és una de les peticions que em vau fer l'últim cop, que volíeu aprendre a dibuixar. Hi ha milers d'espècies conegudes de dinosaures i no les podem fer totes. Així que farem la més famosa de totes, que és el Tyrannosaurus Rex. No perquè sigui el dinosaure més famós, sinó perquè és el més difícil de dibuixar, ja que s'aguanta amb dues potes i els seus braços són molt petitets, el cap és molt gran i és molt fàcil que sembli que se'ns caigui. Comencem! Comencem dibuixant l'esquelet del nostre dinosaure. No és un esquelet real, sinó unes figures bàsiques molt senzilles per donar-li la forma que vulguem. Un ou pel cap, una línia pel coll, una pera pel cos i una altra línia per la cua. Les línies de les cames i els braços les separem pels llocs on es doblegaran, com si fossin els genolls i els colzes. Si féssim el nostre dinosaure de costat o ajupit, l'esquelet canviaria de posició, però les parts seguirien sent les mateixes. Les figures bàsiques del cap són semblants a les que faríem en una sargantana o un llangardaix. Li col·loquem més o menys on aniran els ulls i el nas. Com el meu dinosaure l'he fet amb la boca oberta, la mandíbula surt una mica per sota de l'ou de l'esquelet. Encara que és molt difícil que li veiem els dos ulls i els dos forats alhora, la forma del cap ens diu que estan a l'altra banda. Les figures bàsiques de la cua, les cames i els braços són, bàsicament, rodones, cilindres i algun triangle. A l'hora de fer les cames, són molt semblants a les d'una persona, però amb els peus gegants i que camina de puntetes.
Hi ha dues coses superimportants quan dibuixem els detalls a qualsevol dinosaure o a qualsevol altre animal. 1. Són sempre bastant irregulars, és a dir, pocs cops trobarem una pell completament llisa o unes figures perfectes. 2. Amb les línies, ombres o colors hem d'intentar aconseguir donar volum al nostre dibuix, com hem fet aquí amb l'ull, els músculs, les arrugues de la pell a les articulacions o els detalls que li posem al dibuix en general. Gràcies a que primer hem dibuixat un esquelet molt senzill i després unes formes bàsiques, hem pogut posar tots els detalls que he volgut al seu lloc. Una de les coses que més ens costen quan dibuixem és fer el fons dels nostres personatges, és a dir, el lloc on es troben. Un dibuixant també és un investigador, tant per dibuixar els elements d'una cara com, per exemple, saber com eren els paisatges del Cretàcic, l'època on van viure els T-Rex. Els boscos eren principalment de pins i falgueres gegants, així que dibuixaré aquests dos tipus de plantes per donar-li realisme a la meva il·lustració. Com heu pogut veure, al fons també l'he dibuixat pas a pas, començant amb formes superfàcils i anant posant cada cop més detalls. Espero que us hagi servit molt aquest tutorial per fer un Tyrannosaurus Rex pas a pas i que proveu de fer molts més dinosaures, animals i monstres inventats. Un petonet!